que és el que es deriva d'aquest informe que tinc a les mans i que ha fet l'Institut d'Estudis de l'Autogovern, que dirigeix el nostre pròxim convidat, Ferran Requejo, i que és un estudi sobre la sentència del Tribunal, tant del llenguatge, tant del lèxic, com també dels possibles efectes sobre drets fonamentals. Professor Requejo, bona nit. Hola, molt bé. Què tal, com estem? Com va la pandèmia? Bé, doncs, com tothom. Som... Sí, patint. Sí, clar, hem d'estar soferts. Estic a la universitat, i llavors sí. Hi ha classes que es fan presencials, altres que no, altres obertes, que amb ventilant. Mig. Com? Amb les finestres obertes. Bueno, sí, amb els estudiants, que és una certa impressió, no? Que estan d'entrada en aules molt grans, perquè han d'estar separats, i tu quan et dirigeixes amb ells veus tots d'antifassos, no? Yeah. Tot amb la mascareta, no? Que és la primera vegada que a mi m'ha passat s'hi troba, amb no? Dècades, diguéssim, de docència. Doncs ens interessa parlar amb Ferran Requejo d'aquest estudi, que la veritat és molt, molt interessant, però a més també apel·lant a la seva experiència com a membre de la Junta Electoral Central entre els anys 2004 i 2008. Voldrem treure també alguna lliçó de la seva experiència a la Junta. A la Junta Electoral Central sobre el que li ha passat al president Quim Torra i la seva inhabilitació. Expliqui'ns aquest estudi que han elaborat vostès, que dieu que la sentència també té incidència en el desenvolupament de l'autogovern, no només, lamentablement, sobre les persones que són a presó o a l'exili, sinó també en l'autogovern. En quin sentit? En quant a drets electorals? En quant a... no només als electorals, són amb els drets fonamentals, que aquesta sentència jo crec que no els protegeix bé, els ataca, de fet. A més, la separació de poders. L'autogovern, una de les qüestions fonamentals de l'autogovern és el Parlament de Catalunya a nivell legislatiu. I hi ha hagut, diguéssim, una invasió clara del judicial en el legislatiu, que això és molt greu. És a dir, que un tribunal li diu a un Parlament allò sobre el que pot discutir i del que pot aprovar. Això, quan ho explico amb col·legues estrangers, es queden tan parats que molts ni s'ho creuen. No s'ho creuen. És a dir, que pugui passar amb una democràcia liberal del segle XXI. És a dir, que passen coses, clar, això és una vulneració de l'autogovern. Drets, inviolabilitat parlamentària, això pot tenir conseqüències per futurs drets, hi ha una certa criminalització del dret de reunió, de manifestació, de la llibertat d'expressió, etcètera, etcètera. No? I, bé, i després, en fi... Ara hi entrem. De tota manera, és un procés obert que anirà a Europa, no sé si als seus col·legues o a d'altres, anirà als tribunals europeus, i a més hi ha milers de causes obertes, una de les quals comentava abans la d'en Jordi Pessarrodona, no? Però, a més de l'anàlisi jurídica, heu fet una anàlisi lingüística que diu que aquesta sentència la singularitza respecte a d'altres sentències de la Sala Segona del Suprem. Per exemple, acumula més paraules que tota la producció jurisprudencial d'anys anteriors, no? Fan una sentència única. D'alguns anys. D'alguns anys. Tenim les dades que recull l'estudi. Per exemple, aquesta sentència del procés diuen vostès que fa servir 169.845 paraules. L'any 2018 es van dictar 16 sentències, es van fer servir en les 16 sentències 118.219 paraules, o l'any 2017 24 sentències i 159.808 paraules. Vol dir que en van haver de fer servir moltes per argumentar la condemna, la pena? Sí, la qüestió no és si hi ha moltes paraules o n'hi ha menys, sinó què diuen les paraules, o sigui, quina és la qualitat, no la quantitat de les paraules. El que hem fet a l'estudi d'entrada és comparar aquesta sentència dels presos amb altres sentències de la mateixa sala, la sala penal, que havien sigut portades a terme pel mateix ponent, que en aquest cas era el... jutge Marchena. El Marchena, exacte. I, vista la comparació, treure unes, podríem dir, conclusions, en el primer aspecte, només lingüístiques. En fi, ja està ple de quadres i de gràfics, sí, però hi ha, de cada dels espectadors, per dir dues idees,
d'aquest aspecte lingüístic, que això és una novetat de l'informe, perquè això no s'acostuma a fer. Això és la primera vegada que es fa. Doncs bé, per dir només dues coses, dues idees. Un, hi ha un ús molt exhaustiu d'adjectius, d'adjectius valoratius que normalment en les sentències judicials no hi són, diguéssim, o n'hi ha pocs, no? Aquests adjectius es fan servir després per argumentar, segona idea, la línia estratègica d'argumentació que busca el tribunal per tal de legitimar les seves decisions, o sigui, com tracta els delictes i quines penes imposa, i alhora com es cobreix, pretesament, ja veurem, com es cobreix, està pensada molt en Europa. És a dir, que aquesta sentència anirà, això ho sap tothom, no?, anirà als tribunals europeus i, com si diguéssim, que els magistrats tracten, a través del llenguatge, de cobrir-se, per exemple, fan servir moltes vegades el terme democràcia, moltes vegades el terme estat de dret, legitimitat, legalitat, vosaltres en dir, nosaltres és que som això, som legalitat, som legitimitat, etcètera, etcètera. No? Una altra cosa és el nivell de raonament que fa la sentència. Veig que vostès també han llistat que hi ha paraules com mobilització, violència, tumultuari, resistència, alçament, conflicte, hostilitat, rebuig, territori, sobirania, són paraules que surten moltes vegades i que s'utilitzen d'una manera que no és neutra. No? Hi ha aquesta càrrega amb una estratègia discursiva que ve a justificar, vol justificar les penes sentenciades? Efectivament. No només això, justificar estratègicament, sinó el que et deia, cobrir-se davant de possibles recursos en tribunals europeus. L'estudi conclou que hi havia una intencionalitat política prèvia que es busca de legitimar a través d'un lèxic molt valoratiu. Sí, és a dir, hi ha una clara intencionalitat política, això jo crec que no es pot amagar, malgrat el barroquisme, diguem-ho així, del llenguatge jurídic, diguéssim. No es pot amagar, perquè és una sentència molt llarga, com deies abans, diguéssim. La veritat és que té mèrit llegir-se-la tota. Jo recomano que si algú té insomni la llegeixi, perquè és el principal substitut de les pastilles per dormir, diguéssim. Això és... Però amb tot aquest barroquisme, diguéssim, jurídic i tot plegat, no amaga la intencionalitat política, jo crec que té, des de l'inici, o sigui, des de l'inici del redactat. L'estudi entra en els aspectes jurídics, en les vulneracions jurídiques que van des del criteri selectiu a l'hora de fer constar actuacions processals. Remarca, per exemple, les autoritzacions que hi va haver de certes sortides, però, en canvi, no relaciona les denegatòries, no? Això són els antecedents de fet. Els antecedents de fet. En recull els que els interessen, els magistrats que queden recollits. O sigui, quan ells són magnànims i deixen sortir algú i tal, però quan són més repressors, llavors això no es menciona. El trepig del dret del jutge ordinari predeterminat per la llei, pel fet que s'acabés jutjant a Madrid... Això és molt important. Això és molt important perquè vulnerar el dret del jutge ordinari, que és el que marca la llei, té conseqüències. Té conseqüències. D'entrada, impedeix un dret de defensa, podríem dir, més eficient. Posa el judici a 600 quilòmetres i això dificulta els advocats, la relació, etcètera, etcètera. Després nega la doble instància penal. Això és important sempre, però en el món del dret penal encara ho és més, perquè les condemnes, els delictes, etcètera. I després ha tingut també parcialment l'efecte que ha diguéssim, posat els mateixos fets en tribunals diferents, una a Barcelona, una a nosaltres a Madrid, etcètera, per gent que és jutjada pels mateixos fets. Llavors, esclar, això també crea una certa, diguéssim, disbauxa d'indefensió. La sentència, també diuen vostès, dedica 25 pàgines a dir que el dret a decidir no existeix i oblida, en canvi, la doctrina del Constitucional que diu que és una aspiració legítima i defensable. Sí, bé, d'entrada diu molt rotundament que això del dret de decidir no existeix, cosa certa si ens quedem en l'àmbit estrictament jurídic. Però també afirma que això no existeix enlloc del món, i això és fals. Això és fals perquè hi ha hagut democràcies de països civilitzats, Gran Bretanya, o sigui, Regne Unit i Canadà, que han fet referèndums d'això. També s'ha fet la secessió
que es va produir entre Sèrbia i Montenegro, no? Que estava regulada la possibilitat d'un referèndum, i referèndum que es va fer i que per un marge estret, diguéssim, van guanyar els secessionistes de Montenegro, i avui Montenegro és un estat independent. Però és que la pròpia doctrina del Tribunal Constitucional, que diu que el dret a decidir és una aspiració legítima i que té lloc en el sistema jurídic espanyol, no és una cosa marciana, diguéssim, de quatre subversius que estan bojos, diguéssim. No, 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 té lloc. Això és la pròpia doctrina del Constitucional. Això no està recollit. És a dir, que hi ha un biaix constant que jo em quedo allò que m'interessa, ho presento amb un llenguatge que em pugui cobrir Europa i, a més, ho qualifico de manera que, en fi, tot el que ha passat... Menys valor o... No, fins i tot ve a dir, en paraules concretes, que tot això era com una mena... Fa servir paraules com engany, ensoñació dels líders, i que després va ser la ciutadania la que va estar completament enganyada per aquests líders que estaven en un núvol mental, diguéssim, d'anacceleració. És una idea que ha agafat cos, és una idea que s'ha estès, no sé si des de la sentència, però és una idea que diu això, que la gent estava enganyada, que això ha acabat traspuant. A on? A l'opinió pública. D'on? No ho sé, de molts mitjans... Bé, tornem. M'han agradat les intervencions de la taula abans, quan es parlava, que també és important el que és l'escenari espanyol, que a vegades una mica s'oblida, i que només parlem de Catalunya i del món internacional o del món europeu. Bé, en el món internacional això no és veritat. I en el món espanyol, bé, aquí és l'anàlisi, i el senyor Robles, que en sap molt d'això, aquesta connivència que hi ha entre poder polític, poder econòmic, banca i grups mediàtics. Això és difícil de trencar, diguem-ne. I, per tant, que alguns mitjans tot això ho van repetint matxaconament, diguéssim. Però això passa sobretot a l'Estat. No passa ni a dins de Catalunya ni a... Ni a Europa. Hi ha drets com el de reunió, llibertat d'expressió, participació política, que la sentència no... Diuen vostès que no els considera legítims. No, no, sí que els considera legítims, però no els protegeix prou. Exacte. O sigui, posa per davant. La sentència posa per davant. La prevalença de... El fet que s'hagués de complir una resolució judicial, això ho protegeix més que no pas la protecció dels drets fonamentals. Això jo crec que és una bomba, diguéssim, de rellotgeria per el que és una democràcia liberal moderna. Hi ha ordres judicials que no s'executen i ningú va a la presó, els desnonaments. Per exemple, avui n'hi ha hagut un, a les Rambles, que no s'ha pogut executar, i és un ordre judicial. Doncs bé, aquesta manera de protegir, diguéssim, els propis jutges que la seva acció, en aquest cas, no en altres, però sí en aquest, això és més important que considerar que no era una manifestació, una reunió, sobretot el dia de la... El 20 de setembre. Exacte, el 20 de setembre, la manifestació davant del Departament d'Economia, però també l'1 d'octubre mateix. Això jo crec que és una manera molt esbiaixada de... És un precedent perillós, el fet de fer prevaler l'acció penal per damunt dels valors jurídics inherents a... A drets com, no sé, la participació política. Sí, perquè això ad futurum, diguéssim, pot crear precedents i pot, diguem-ne, coartar a la ciutadania que ja no se sent lliure ni quan s'expressa, ni quan es reuneix, ni quan es manifesta. I això és molt greu. La degradació dels drets fonamentals acompanya, això és un dels elements, no l'únic, però és un dels elements que vol dir que l'estat de dret espanyol s'està degradant, però en caiguda lliure, quasi. Fins i tot es pot dir que en aquests aspectes tendeix ja a apropar-se a estats com Polònia, Hongria o Turquia. És a dir, que no només aquest punt, sinó el que dèiem abans de la vulneració del principi de separació de poders. Que uns tribunals entrin en el que s'ha de discutir o no en el Parlament. Etcètera. És a dir, l'estat de dret espanyol té en aquests moments una luminosi institucional greu.
No es pot dir que no estem en una democràcia liberal. Pel component liberal, el liberal, no el democràtic, perquè en l'estat espanyol la democràcia electoral funciona. Hi ha un nivell de pluralisme polític ampli. Les eleccions són generalment netes. Això ho vaig constatar també quan estava a la Junta Electoral, no? És a dir, són netes, no hi ha tupinades. Només hi havia dos casos en aquell moment de corrupció, que eren quan alguns municipis petits, hi havia com un... desembarcava tot de gent que no hi vivia. Que no eren d'aquell poble. I clar, com que eren pocs electors, llavors canviaven les majories, no? Això havia passat. De l'any 2004. Del 4 al 8. 4 al 8. O també, en aquells moments, això ha millorat, en aquells moments hi havia corrupteles en quant als vots que venien de Llatinoamèrica, sobretot de Venezuela i d'Argentina. Venien unes saques, arribaven allà plenes de vots, però des d'Espanya no es controlaven els vots aquests. O sigui, venien allà i no sabia si havien votat gent morta, per exemple, o gent que no existia. Però figuraven al cens? Sí, sí, esclar. Llavors, esclar, normalment, amb les eleccions generals o les autonòmiques i així, com les províncies són grans, llavors també quedaven una mica diluïts, però tenia influència sobretot en el cas de les eleccions a Galícia. A Galícia, no? Es parlava de la cinquena província, diguéssim, no? Escolti, tornant a la sentència, i de seguida anirem cap a la Junta Electoral Central una altra vegada, creu vostè que s'ha menystingut la Constitució, que tantes vegades es fa valer com a element garant, a l'hora de trobar una solució a aquestes aspiracions polítiques, no? De Catalunya, això, el que és el dret de decidir tot això, no? El referèndum. Home, no és ja amb la Constitució... Es pot parlar d'un fracàs constitucional. O sigui, aquest és un problema, aquest conflicte que hi ha, és un conflicte que la Constitució no és que no l'hagi sapigut solucionar, és que no ha sapigut ni tan sols canalitzar-lo. No està canalitzat. Hi ha hagut un tancament constitucional. Avui sabem molt més el que és la Constitució espanyola que en l'any 78, quan es va aprovar. Per què? Perquè hi ha hagut legislacions, hi ha hagut sentències del Suprem i del Constitucional. I sempre hi ha hagut, diguéssim, anar cap enrere respecte al que són el nivell d'autogovern, no s'ha agafat la versió més, podríem dir, moderna, progressista, etcètera, del que és la política comparada internacional de les democràcies. No, s'ha tornat a una visió molt jeràrquica, molt jacobina en l'esquerra, molt jacobina, diguéssim, o molt conservadora en la dreta, del que és un poder central fort i amb una visió molt homogenitzadora d'un estat que, de fet, a les autonomies moltes coses es plantegen com un estat unitari. Per exemple, el poder judicial, que el poder judicial de les autonomies ni se n'ha assabentat. És el poder judicial d'un estat unitari. Dèiem això, tenim el cas de la inhabilitació del president Torra. Vostè, que ha sigut membre de la Junta Electoral Central, creu que està ben fonamentada? Vull dir, la Junta Electoral Central és un òrgan superior, està per sobre d'un president autonòmic, és un òrgan de caràcter administratiu, és la màxima autoritat en període electoral? No. Això és una cosa que el haver sigut membre també m'ho sento una mica... Aquest m'ha sapigut greu, aquesta cosa, perquè també aquí s'han distorsionat molt les coses. O sigui, un pot desobeir, però una cosa és desobeir i l'altra és haver comès un delicte. És que un delicte ha d'estar molt clar en el Codi Penal el que és i el que no és. Que, per exemple, no està gens clar que és una sedició. Que jo crec que és un delicte que s'hauria d'anul·lar. O sigui, no reformar. Perquè si no, només que ho reformin, hi haurà un altre redactat. Que també sempre és ambigu. I què passarà? Que s'haurà d'interpretar. I qui l'interpretarà? Altre cop el Tribunal Suprem. Per tant, estarem a les mateixes. Això s'hauria d'anul·lar, entre altres coses, perquè no existeix cap democràcia civilitzada, diguéssim. Si això no existeix. Això s'hauria de treure i espero que els partits, no només els independentistes, sinó el sobiranisme, Podemos, els comuns, etcètera, estiguin per la supressió, no per la reforma, sinó per la supressió. Bé, però tornant a lo que és el cas... Sí, la inhabilitació, si és una mesura... Sí, no, ja amb la Junta Electoral, què és? És, i així ho defineix la llei electoral, la LOREC, és l'òrgan màxim de l'administració electoral. De l'administració electoral. És un òrgan administratiu.
no és en absolut un tribunal. La Junta Electoral no fa sentències. La Junta Electoral dona instruccions a les juntes de sota, que són les juntes provincials i les juntes... Que en aquest, respecte a aquesta sí que és jeràrquica, ja. Sí que és una autoritat. La central sobre la provincial. I sobre les de zona. És una jeraarquia, també. Sí. Però no respecte a altres administracions. Ja. És a dir, que... I en tot cas, els recursos mai van a la sala penal. Ja. Van a la contenciosa administrativa, perquè és una administració. És obvi, diguéssim. I el fet de que això li arribés personalment al president Quim Torra i no a l'administració Generalitat, també, que era qui... a la institució? Qui va desobeir, com sí. Si diguéssim, és la institució, però era el president. Ja. Però és que no... La Junta Electoral no és jeràrquicament superior a cap autonomia, no a la Generalitat, a cap autonomia. Per tant, ara el Constitucional, que s'ha de decidir el pròxim ple de la setmana que ve, hauria de suspendre aquesta inhabilitació? Home, no. Si apliquem el principi de legalitat, sí. Ara riem, però perquè és una, la primera reacció és la de riure. Sí, però és una reacció... És un riure desgraciat, diguem-ho així, perquè no passarà. En els primers anys, 20 anys, del Tribunal Constitucional espanyol, les sentències eren molt esperades perquè no eren previsibles. Yeah. Perquè eren molt fins. És l'època del Tomás y Valiente, del Rubio Llorente, del Manuel García Pelayo, del Cruz Villalón... Aquests sí que eren juristes de reconocido prestigio. Que és la qualificativa que es dona. Sí, exacte, el requeriment, diguéssim, que fa la Constitució perquè sigui... Ara, el Tribunal Constitucional, en els últims 20 anys, o sigui, números rodons en el segle XXI, també ha caigut en barrena, que és un altre dels components de la degradació de l'estat de dret espanyol. És a dir, aquesta degradació de l'estat de dret espanyol, aquesta luminosis estructural, té diferents components. I el Tribunal Constitucional ara seria una gran sorpresa que ara tornés el president Torra i que estigués en contra, diguéssim, de la decisió de la sala penal del Suprem. Doncs moltes gràcies, Ferran Requejo, gràcies per la feina que hi ha aquí en l'anàlisi d'aquesta sentència, l'impacte que pot tenir sobre el futur, ad futurum, és l'expressió en llatí? Bé, crec. És a dir, jo he estudiat ciències. Vaig fer... Però ha quedat bé, ad futurum. Sí, però crec que es diu així. Moltes gràcies. Gràcies, Ferran Requejo.